patrimoni. El barri de Santa Clara és potser un dels més desconeguts del nucli antic de Tortosa. Té l'origen al voltant del convent, datat del segle XIII. Que ha estat sempre amb població d'un nivell popular, és a dir, un barri de gent menestral, treballadora, i evidentment va tindre sempre una vida rica, intensa, va estar molt poblat, però a partir dels anys 40-50, després de la darrera Guerra Civil i amb la modernització de la societat, evidentment cases petites, llocs difícils d'accedir amb vehicle a motor, s'ha produït una despoblació creixent. Els habitatges queden molt antiquats, en difícil accés amb el cotxe, o després no hi ha ascensors, són edificis amb moltes altures. No s'han fet tampoc gaires, diguéssim, de fa temps, no s'han fet gaire actuacions de rehabilitació i, per tant, ara ens trobem que els habitatges són molt antics i que rehabilitar-lo, evidentment, costa molts diners. Per donar visibilitat a aquest problema, l'entitat Amics dels Castells ha celebrat al barri de Santa Clara la seva diada. Una de les seues propostes per fer més atractiu el barri són les intervencions artístiques, com les que han fet tres artistes del territori en cases deshabitades, Mercè Gómez, Hernán Enache i Àngel Algueró, qui ha pintat la casa natal de l'escultor Agustí Querol. És una manera d'atraure a la gent que vagi a passejar per aquests barris, perquè realment és una llàstima, perquè són barris que tenen el seu encant, el que passa és que la societat d'avui en dia vol més comoditat, tindre l'ascensor, tindre el cotxe al costat de casa, o baix a l'Almacén, però clar, és una llàstima perquè clar, tenim un patrimoni que és molt, molt potent i el turisme podria vindre i veure coses que fossin una mica més ben arregladetes. Nosaltres hem fet diferents propostes, esta és una, que seria la intervenció artística pictòrica, però podrien ser des de diferents actuacions artístiques fins a inclús portar el que serien serveis a aquests nuclis de població. És a dir, també se trobem que tot el que ens envolta hi ha poca atracció que no sigui la d'administració, d'institucions administratives. Per això, des d'Amics dels Castells reclamen a l'Ajuntament mesures per atreure més serveis, comerços i activitats culturals. Reivindiquen l'encant d'aquest barri, de carrers tranquils i molta, molta història per descobrir.